Tata Martino arriba aquesta nit a Oslo, on l'estan esperant els jugadors del Barça. Des d'avui ja els podrà començar a conèixer i demà ja podrà veure en directe el primer partit del Barça des que és el nou entrenador del club. Aquesta tarda l'equip ha realitzat la segona sessió del dia a un camp diferent, al Val, que és on s'entrena habitualment el Vålerenga. L'equip ha comptat amb tots els disponibles, excepte amb Song, que s'ha quedat a l'hotel fent treball de recuperació. Després del partit, diumenge, els jugadors tindran festa i dilluns ja es reunirà la plantilla sencera perquè tornen tots els internacionals. Un d'ells és Dani Alves, que aquesta temporada lluirà el dorsal 22 en homenatge a Eric Vidal. Avui el francès ha escrit un tuit agraint el gest del seu excompany. Ha escrit: Dani, moltes gràcies pel detall, ets més que un amic. Gaudeix d'aquesta samarreta. Visca Dani Alves. Anem a parlar un moment de Deulofeu perquè avui ha acabat les vacances i ha començat a entrenar amb els Toffees. La televisió de l'Everton ha pujat aquestes primeres imatges del jugador al club anglès. En aquesta imatge el veiem ja coneixent a Fellaini, que és un dels seus nous companys. Aquesta tarda també ha parlat Marquinhos, el nou central del PSG, i ha explicat que ha escollit el club francès abans que el Barça perquè és un equip que està en ascens i que té un projecte de molta ambició. El defensa també ha dit que veu l'equip com una petita selecció brasilera perquè hi ha molts jugadors del Brasil i així s'adaptarà més ràpid. Cal destacar que al PSG hi ha el mateix nombre de brasilers que al Barça. I del club blaugrana també ha parlat Guardiola a la roda de premsa prèvia a la final de la Supercopa Alemanya i ha dit que seria un error per part seva comparar el Bayern amb les experiències del seu passat al Barça. Naturalment jugar a finals t'ajuda a conèixer les sensacions, però cada final és diferent. Tornarem dilluns a les 5 de la tarda amb un nou Info Barça, però ja sabeu que durant tot el cap de setmana trobareu totes les notícies actualitzades a la TEP.cat.